Avui és un dia molt especial a la nostra escola. Fem la primera fira d'aprenentatges oberta a la comunitat educativa. Aquesta jornada consisteix en mostrar diferents moments de tot el curs on els alumnes han protagonitzat diferents aprenentatges. És important perquè compartim amb les famílies què és el que passa al dia a dia a la nostra aula. Allò que de vegades intentem explicar als nostres pares en sessions de tutoria, avui tenen l'oportunitat de viure-ho en primer pla. Els nostres alumnes han de fer front a unes explicacions, a unes persones que no són aquelles en les que es troben diàriament. Per arribar a aquesta situació, l'alumne ha d'haver assolit aquest aprenentatge per tal de poder-lo explicar. Ja fa 3 anys que estem participant des de l'hospital en aquest projecte i enguany hem tornat a participar, esperem que continuem més anys. I el que hem fet és fer un projecte d'entre els molts que van presentar del centre, un projecte per a cada cicle. Per als més menuts vam fer uns tallers d'accidents infantils, després també vam fer ensenyar-los com fabriquem els medicaments, també vam apropar els més grandets al quiròfan, us va ensenyar què és el que es fa al quiròfan, què és un anestesiòleg, què és l'esterilització de quiròfan. I després, per als més grans, la nostra neuropsicòloga els ha fet entendre una mica l'afectació dels diferents tipus de joc al nostre cervell. A la nostra escola duiem a terme diferents projectes emmarcats en l'àmbit de la salut i el benestar gràcies a l'aliança que mantenim amb l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta. El projecte Magnet s'emmarca dintre de l'expertesa i de la innovació educativa. L'objectiu del projecte és sensibilitzar en aquest alumnat en fi de poder donar valor a aquesta salut pública, que puguem veure que no sempre a tots els països del món tenim aquesta sort de tenir aquestes infraestructures i aquesta tecnologia dintre dels nostres quiròfans. Fem participar al públic fent activitats, enquestes, experiments i la dinàmica dels Exit Tickets per saber el que els ha agradat més a les nostres famílies i als companys i companyes de l'escola. Hem preparat en diferents grups cooperatius en companys i companyes del nostre cicle i hem creat cartografies per explicar tot allò que hem après. Nosaltres treballem per racons des d'I3 a I5, llavors aquest treball el fem perquè ens permet fer un treball individualitzat, podem estar més per tots els xiquets i després també dona pas també a la creativitat, a que comparteixen les coses uns i altres, que aprenguen uns dels altres. M'agrada estar als racons perquè juguen els meus amics. El que més m'agrada de treballar en els racons és que estem tots junts i juguem junts. Avui hem obert l'aula multisensorial a les famílies i a tota la comunitat educativa per tal que coneguen aquest treball immersiu que oferim als seus fills. Ens permet treballar els 7 sistemes sensorials a partir del control dels estímuls de la sala. Treballem des de I3 fins a cicle superior i aquí les famílies han pogut veure el treball real que fem amb els seus fills i que tant ens expliquen a casa. Ells estan emocionats en el treball immersiu d'aquesta sala. Què és un medicament, ens tiren els medicaments, com puc diferenciar els medicaments. I he après el més important que no sabíem a la classe, que era el punt sigre. Els medicaments no poden anar a qualsevol contenidor, tenen que anar al punt sigre. I aquí vam dissenyar un tríptic on tenim marcats tots els punts sigres del nostre barri. I aquests tríptics els vam repartir a la campanya que vam fer durant aquest curs a les famílies. I aquest és l'espai d'atelier, que fem propostes creatives i d'imaginar com papiroflèxia. Aquí teniu origamis fets per a que vosaltres detrás escrivéssiu un desig i lo pengeu així. Fer una fira de projectes, el que aporta als xiquets és fomentar habilitats pràctiques com la coordinació, com la preparació, la interacció o fomentant valors com poden ser la creativitat, el treball en equip, un aprenentatge total per als xiquets
A cada espai, a cada caixa, poden deixar un feedback les persones visitants, en què poden fer una valoració adaptada a cada nivell, i això els servirà per a fer una reflexió i saber identificar què és allò que es pot millorar. Les caixes d'aprenentatge que treballen són Art and Design, Tour per Europa, Secrets de les Paraules, Robòtica. També treballem cuina matemàtica i Let's Communicate. El projecte de Vinc Connectats o Desconnectats va sorgir perquè els mestres van donar compte de que ens calia conscienciar-nos de que les pantalles no eren bones. Nosaltres els recomanaríem que deixéssiu el mòbil, disfruteu amb la família, perquè quan és blanc et dones compte de que has perdut molt de temps en la pantalla. Des de l'Institut Escola del Temple i des d'altres centres educatius de les Terres de l'Ebre hem vingut a fer una visita pedagògica, és a dir, a veure de quina manera s'han organitzat, han gestionat i com els alumnes i tot l'alumnat en general pot compartir aquesta experiència. I bé, de moment està sent molt enriquidor perquè el fet de poder veure altres centres com se gestionen i com s'organitzen fa que et puguis aportar noves idees. Jo crec que avui és una mostra de l'oberta que és l'escola a la comunitat, tant els nens participant a la comunitat com també la comunitat participar al col·legi i sobretot les famílies.